Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Hem deixat darrere una nit molt difícil de dormir. Hem tingut temperatures a totes les zones costaneres de la Comunitat Valenciana on les temperatures no han baixat des 25-26 graus en tota la nit. Això vol dir que la temperatura durant tota la nit i matinada ha estat per damunt d'aixos valors, a més amb humitats molt elevades del 80, 85, 90% i aquesta barreja d'altes temperatures i alta humitat ha fet que es farà molt difícil dormir. Hem tingut una nit molt boscosa i és que ahir de vesprada ja teníem presència d'alguns núvols baixos, alguna tronadeta, alguna nuvoleta va entrar per l'interior sud de València, deixant quantitats entre 1, 2, 3 litres per metre quadrat, i aquests núvols desfets van arribar també a la zona de la costa, deixant l'ambient molt boscós. Veurem les temperatures màximes d'ahir a la costa, tot i la basca, les temperatures no van pujar tant, o fins i tot van baixar en alguna zona, però en punts del centre i de l'interior de nou tingueren temperatures entre els 35 i els 39 graus a bona part de les comarques més centrals, i en les zones més interiors temperatures entre els 40 i els 45 graus. Sembla que en les pròximes hores no pujaran tant les temperatures, però l'ambient encara serà molt boscós. Este cap de setmana també tindrem sol, calor, però temperatures no tan altes. De fet, veiem la diferència entre les temperatures de l'interior i les temperatures de la costa. A l'Observatori d'Ademús veníem després ahir d'una temperatura de vora 40 graus per la nit. Les temperatures en aquestes zones d'interior refresquen, la mínima va ser de 14 graus i ahir la màxima arribava fins als 41 graus. Tinguérem molta amplitud tèrmica, temperatures, una diferència de temperatures entre la mínima i la màxima de 27 graus. Així al litoral, a mi hem més boscós, estem junt a la costa, les temperatures no pugen tant durant el dia i, per exemple, a l'Observatori d'Oliva, així a la Safor, la màxima d'ahir fou de 29 graus, la temperatura mínima d'esta nit no ha baixat molt, ha quedat només de forma puntual, una miqueta durant la matinada per davall, al voltant de les 4 del matí, per davall dels 25 graus, però després, tota la nit i matinada, fins a les 10 del matí, que ja les temperatures tornaven a enfilar-se. L'amplitud tèrmica, apenes de 4 graus. I este matí hem tingut presència de núvols baixos, ho veiem millor en l'ampliació, en el canal visible, en el Meteosat, núvols baixos que eren abundants a tota la Comunitat Valenciana, núvols que també s'anomenen de blanura o d'estancament, i que van desfent-se conforme va calfant el sol. Eren abundants, sobretot a Castelló, a València, i no tan abundants a les zones del sud de la comunitat. Les temperatures mínimes d'esta nit, ja ho hem dit, difícil de dormir en les zones més pròximes a la costa, on les temperatures s'han quedat entre els 25 i els 26 graus de mínima, en les comarques més centrals entre els 20, 23 o 24, i només en les zones més interiors trobem temperatures una miqueta més fresquetes entre els 15 i els 19 graus. Així, la nit ha sigut molt dura, amb temperatures mínimes que han quedat al voltant d'aixòs 25 graus a Gandia, a Oliva, a Tavernes, a Miramar, a Piles, a Bellreguard, 24 graus era la temperatura mínima de la Font d'en Carròs i 21 graus que hem tingut a Barx. El cap de setmana tindrem temperatures no tan altes com aquests dies, però encara sol, estabilitat i ambient boscós. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici.
Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. 3w.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Per davant, un cap de setmana amb pocs núvols, pràcticament cap probabilitat de precipitació, amb sol i estabilitat. L'esquema de la situació meteorològica ens dona una situació marcada per les altes pressions que es desplacen una miqueta cap al nord de l'Atlàntic. Continuem bloquejant qualsevol canvi, qualsevol entrada d'una pertorbació des de l'Atlàntic. Continuem també parlant de baixes pressions relatives just damunt la península ibèrica que de vesprada poden provocar, afavorir l'entrada de vents del sud-oest al centre i al sud de la comunitat. A aquestes zones encara les temperatures s'enfilaran fins als 34-35 graus, però veiem algun xicotet canvi en el mapa de 1.500 metres d'altura per demà dissabte al migdia. Si recorden, durant tota la setmana hem estat parlant d'un embolsament d'aire molt càlid, l'isoterma dels 30 graus just al centre i sud-est de la península. Sembla que se desunfla una miqueta, però encara continuem amb l'isoterma de 25 graus just al centre i sud peninsular i una miqueta més lluny de la comunitat valenciana. Això vol dir que les temperatures farà calor però baixaran lleugerament. Amb aquestes condicions, demà alternança de núvols i clars, núvols d'estancament pràcticament a totes les zones litorals de la península ibèrica i atenció, encara temperatures tocant els 40 graus en donant al centre, al sud, al sud-oest de la península, encara continuem patint aquesta onada de calor que va arrossegant-se durant tota la setmana i que ha donat algun rècord de temperatures en punts del sud-oest de la península. Així, a la comunitat valenciana, presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral. Sembla que no tan abundants com el d'avui per a demà dissabte. Temperatures sense canvis o una miqueta més baixes. Les màximes baixaran lleugerament, tot i que tindrem presència d'alguns núvols en zones de muntanya, no esperem que tinguin cap conseqüència. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà dissabte donen valors encara de 33, 34, 35 graus a les comarques del centre i de l'interior i temperatures fins i tot un poc per davall dels 30 graus en punts de litoral o en les zones de més al nord de la comunitat. No obstant, amb aquesta situació, el risc d'incendis forestals es tren pràcticament a tota la comunitat valenciana. Recorden que tenen el telèfon 112 davant de qualsevol emergència i que una telefonada a temps vol dir sinònim de moltes hectàrees sense cremar. Respecte a l'horatge del final de cap de setmana, tant diumenge, dilluns com dimarts, continuem parlant d'estabilitat, de pocs canvis en les temperatures, però temperatures ja més pròpies d'aquesta època de l'any. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.